Ja t'enfadaré. Estic de temps. Ara. Tranquils, laterals, please. Vale, cabra. Agus amunt. Va, Agus amunt. Ara. Vinga, va. Tira bastantes. Vale, pinya, quiets aquí, fort aquí, va, ferro. Amunt, Agus. Vale, tira. No, encara no. Con l'Agus estic allà. Vale, necessites. Jo tiraria pujant, també. Vale, va, que tenim a l'Agus allò. Ara vaig tirar un. Ara l'Helena. Va, Núria. Va, Núria, sobre pinya. Vale, bé, Vale, que va, que tenim a l'Helena dalt un xinoll. Vale, a la meva dreta una mica. Un peu de l'Helena. Perdó, Agus. Dos peus i l'Helena dalt. Deixa Vale, tirar una? Núria, amunt. I veràs. Va, pinya, a tope ara, Podria tirar-ne amb la Núria pesant. Pamela, tio. Vale, que està molt bé. Va, que tenim la Núria darrere l'Agustí. Ràpid, tira'n. Vale. Va, Clil, Núria, darrere l'Helena. Vale, la coneixes una mica i endavant. Va, que està bé. Agus, parem-lo aquí. Res de girar, Agustí? Que te gira, Agus. Vale, dos peus, aleta. Va, i aguantem l'aleta aquí una miqueta. Una mica, va. Espera, que el paro. Agus, Sí? Sí. Una mica. Una girada suau, Agus, vas endavant. Vas endavant. Va, Agus, vas endavant. No? Agus, vas. Perfecte. David, corregeix, va. Va, Núria. Aguanta-ho, David. Endavant. Endavant. Anem aquí. Va, David. No!